Biblioteca Central de l'Estat. Data estel·lar 3 de novembre de 2303. M'he d'una pressa. Aviat m'arrestaran. Tot i encara que no he descobert la data exacta de quan va morir la música. Sembla ser que un fenomen antic anomenat Operació Triunfo va jugar un paper molt important. Sí, es feien estrelles de pop com a Xurros, es feien famosos abans de treure els seus discos, en fi, productes de màrqueting creats per la televisió. La corporació Global Show va aprofitar l'oportunitat i va néixer l'Era Gaga. Bé, bé, bé. Però què és el que tenim aquí? Merda, atrapada per la pasma. És la silueta d'un espia? Digue'm-me ja, per què t'ha fet això a descobrir el passat? Perquè sols el passat ens pot dur l'esperança. I has llegit les històries i saps que no hi ha cap esperança. No, l'esperança és l'últim que es perd. Sí? Llavors, digue'm, quan arribarà aquesta esperança? Quan tornin los aliados de la noche y siguen bienvenidos los hijos del rock and roll. Vaja, què saps tu de rock and roll? Sol el que diu la llegenda. Una estrella molt brillant es indicarà el camí on van tocar els campions i ahí estaran els instruments que ens donaran la llibertat. Radeu, com ho diu els hippies? Aparteu-lo de la meva vista. I toqueu la Nirvana. Feu el amor i no la merda! Thank you.
50 excel·lents cadascuna! Guai, Superman! L'escola ja s'ha acabat! Ja és estiu! Com moden! Idiotes, clons, ovelles, caga! Habla chucho que no te escucho! Ànims, noi, la teva vida està començant. Doncs mira, millor. Quan abans comenci, abans acabarà. No diguis això. Tens tan potencial. Podries treballar-la dins del Globasoft que tu escolleres. Què tal la programació de la música? Jo no vull programar música. Jo vull composar música. Crear música, música verdadera, la meva pròpia música. Xxxt! Pues fes favor de baixar el volum. I ara, escolta'm bé. www.musicals.inscoiblanc.com. No em diguis així. El meu nom és Galileo Figaro. Quin nom és Galileo Figaro? D'on t'has tret un nom com aquest al planeta Gaga? En un somni. Tinc somnis, saps? Escolto veus, sorolls, crits, paraules, cops, paraules sense sentit que entren al meu cap. Help, I need somebody. Help, not just anybody. Ànims, noi. Vius en món perfecte. Què més pots desitjar? Desitjo sortir. Desitjo sortir. Em vull escapar i no puc escoltar com em diuen mentides. Desitjo que la xarxa caigui és tan prima que torno a sentir el tractor. Que la xarxa caigui. I no sé com allunyar-me d'aquí. I aguantar. Sentim que estan trobant mai pressa per un cor. Ho tinc que decidir, aviat has de sortir. Com allunyar-me d'aquí. Com allunyar-me d'aquí. Com allunyar-me d'aquí. Vol fer la seva pròpia música, no? Així és. Diu que l'escolta amb somnis. I sap també que està prohibit? Que l'única música permesa és la que només programa Globalsoft? Sap que qualsevol acte d'individualisme és il·legal? Per suposat, però li dona exactament igual. Digue'm, ha intentat algun cop fer o imitar un instrument? Sí. Una vegada a classe de tenis va deixar les pilotes i va agafar la raqueta. I les va tocar? El què? Les pilotes. La raqueta. Ah. Sí. I per què ho fa? Diu que no ho sap. Vale, doncs aleshores és un toca pilotes ignorant. Molt bé, em sembla que tindré que parlar amb aquest noi. Digue'm, hi ha algun altre bohemi en potència? Sento molt dir-li, comandant, que sí. Hi ha un altre, un ser repugnant. Una noia! Desitjo sortir.
teva mare no et s'hi van comprar res per vestir-te? La moda me la dissenyo jo. I la d'avui què diu? Hola, sóc una noia dolenta, trista, patètica i repugnant? Si vas vestida com un bitxo repugnant, així no trobaràs l'amor de ningú no hi gaga. Jo passo de les ombres, jefe. Ets una vergonya per a nosaltres, les noies gaga. Que no sóc cap noia gaga! Ets una noia solitària. Saps què? Que amb això tens tota raó, zorra. Thank you.
fer que et submetissin colors a los infinits i ser salvats a un cop més. Els executius del Global Soft i jo volem respostes. M'escoltes bé, Khashoggi? Està destruïda ja la resistència? Sí no. I no, madame. No. Com? Que sí, l'escolto bé. I no, no està destruïda la resistència encara. I què hi ha de la bibliotecària aquella que vau torturar? Eren certos els textos que va descobrir? Tot apunta que sí, madame. La llegenda diu clarament que encara existeixen instruments musicals dintre del planeta Vaga. En el joc on van tocar els campions, amagats baix una roca sagrada i que una estrella brillant es guiarà fins a ells. Oh, no. Oh, sí! Ja que prou. I on està aquesta estrella? Durant mesos, els meus millors astrònoms han estat pentinant el cel i no han trobat cap estrella nova. Així és, madame. Amb estrella sense estrella, t'ordeno que destrueixis cada roca del planeta Gaga. El Teide, l'Everest, les joies de la corona i el Peñón de Gibraltar. Però, madame, el que es va costar que s'ho tornessin. M'és igual que sogui, destrueix-lo de totes formes. Si és veritat que existeixen aquests instruments, asqueroses armes de llibertat, jo les trobaré. Com sempre, madame, em deixa vostè atònit, d'emoció naturalment. Ara és hora de tornar a la sede del planeta Vaga, apoderar-nos de les ments de tots els joves del planeta i que es baixi internet a la seva Killer Queen. Thank you.
hem trobat el teu ordinador portàtil net i hem llegit les notes al teu diari. Ah, o sigui que ara els porcs també sabeu llegir. No sé, d'aquí no res, aprendreu a volar. Explica'ns, què significa aguambambuluba balambambú, eh? Està clar, no? Significa aguambambuluba balambambú. I asereje, ja, deje, dejebe, chiquitam, chiquititam, tam, tam, que tumbam, bam, que tumbam, que tepe, tepe, tam, bam, bam, que tumbam, que te... Qui és la xica d'ayer? Eh? Explica'ns qui és aquesta popotitos a la que li dones tu amor. De què em parles? On amagues el tractor amarillo? I el Cadillac solitario? El 5000? El cotxerito de net? De què m'estàs parlant? Descifra'ns aquestes contrasenyes. U2, OBK, V40, M80, N340. No, no, no sé de què em parles. Són paraules sense sentit que entren al meu cap. No juguis amb mi, nen. O faré que desitgis no haver nascut mai. No saps que això és el que desitjo tots els dies. Ah, com que aquests són els secrets que refereixes a les teves notes, no? Intentem-ho per un últim cop. Qui és Penelope? On està Penilei? Quina classe de menjar és un Red Hot Chili Pepper? I com es prepara un cafè Quijano? I quina classe de pòssima és un Kiko Veneno? Que no ho sé, que són paraules que venen al meu cap. Mamma mia, let me go! Llavors, has sentit parlar dels vells de rock and roll? No. Qui són els aliados de la noche, Galileo? Que no ho sé. Si pudiera borrar todo lo que yo vi, si pudiera olvidar todo lo que yo vi, no dudaría. Excel·lent. Mira, estigui lo Nirvana. O espera, encara no. Crec que aquest noi ens serà molt útil dintre de poc temps. Caso de que anna Killer Queen. Caso de que anna Killer Queen. Caso de que anna Killer Queen. Què vols? Collons, madame. Quina ensurt. Li porto notícies expandides, madame. Més et val. M'estava fent les ungles. Porta'm un cafè mega extra light amb molt de sucre. I bé? Els meus agents i jo hem descobert la base cúter. Hem destruït cada roca del planeta Gaga. I no hem trobat cap instrument de destrucció massiva. Perfecte. Jo diria que la llegenda es mite. Perfecte. Perfecte. Crec que els rebels bohemis estaran en el meu poder dintre de poc temps. Els bohemis? Què és el que volen? Volen la força del cor, madame. La seva melodia. La seva bohèmia rapsodi. Silenci! Madame? Aquestes paraules estan prohibides al planeta Gaga. Els bohemis mai tindran la seva rapsòdia. Amb tots els meus respectes, madame, els bohemis encara segueixen sent perillosos. Sols necessiten un líder, res més. Un jove boig amb una guitarra, un somni i una noia rebel i amb un bon cor per lluitar. I existeix aquest heroi? Doncs mira, madame. Sí existeix, tot i que encara no es coneix ni mateix. I a què esperes que sogui? Carrega-te'l! Aquest és el meu treball, madame. I quan acabi l'últim somni, no hi haurà res en el planeta Gaga que no sigui pur màrqueting i consumidors que mai es queixen. Ajuntem tot això i què és el que tenim? Màgia, que sogui. Pura màgia. Thank you.
noia gaga. Qui ets? No sóc cap noia gaga i no contesto xorrades. Tu qui ets? Jo... no sé qui sóc. Doncs comencem bé. Però el meu nom és... Galileo Figaro. Quin nom més guai! Gràcies. No parlava en sèrio. T'importa si la curto? Suposo que Gali... Gal està bé. I digue'm, per què t'han agafat? Perquè escolto sons al meu cap. M'estoy volviendo loco poco a poco, poco a poco. Ja ho veig, ja. I... què hace una chica como tú en un sitio como este? Doncs m'han detingut perquè no els agrada com vesteixo. Doncs... vesteixes d'una forma preciosa. Gràcies. Però venint d'algú que m'acaba de confessar que està boig, no em consola molt, la veritat. I digue'm, quins ens escoltes? No ho sé. Però saps alguna cosa o què, tio? Sí, que sóc diferent i que per això els nois gaga m'odien. Les noies gaga també m'odien a mi. Pensen que sóc lesbiana perquè no vesteixo amb els seus colors. T'odien perquè ets millor. Eres diferente. Diferente, diferente al resto de la gente que sempre conocí. Algun dia em deixaran en pau? Que va, som virus al seu disc dur. I no ens deixaran en pau fins que ens hagin detectat. I ens hagin llançat a la brossa. Estem condemnats a viure's per aquesta pressió. Que no un amor, no eres. Sóc un amor.
Siempre quise ir a Elea, dejar algún día esta ciudad, cruzar el mar en tu compañía. Nena. A mí no me digas nena, ¿eh? No, lo siento, son las veus. No que te les guardes. Ja moro's a la costa. Vaig a pujar a la superfície. No, cabuda, pot ser perillós. Sí. I per això m'estimes, oi? Clar. Has aconseguit alguna cosa? No molt, la veritat. Però tenim un tros de llenda que podem doblar i potser soni bé. Ja. I uns potets molt macos. Guai. I una ampolla per on pots bufar. De buti. Tenim un fiferro que va amb so agut. Sols es cal trobar un bon pal. Laia, lleves micro? Un pal? Un pal! Ja n'he trobat un per copejar els calaixos. Que bé, sorolls. Per mi, la teva missió és portar tot això a l'Hotel Califòrnia. D'això res. Jo vaig amb tu. No. Jo viatjo sol. Ja ho saps. Tant de bo no hagués sentit parlant mai del rock and roll. No estaràs parlant en sèrio, veritat? No, suposo que no, però trobo tant a faltar. Tornaré, sempre torno. I algun dia tornaré amb el somiador amb mi. Llavors ho aconseguirem tot. I què és tot? Llibertat, màgia, bona música, bona energia. Ho vull tot, jo vull ja. Espera, crec que hi ha algú. Amaguem-nos. Crec que m'espera una espècie d'estí espacial. Que sóc un tipus d'il·luminat. Això és alguna cosa, no? Sí, que ets un pedant, un arrogant de gran importància. Hauries de veure les coses que somio. Què somies? Un gran espai obert i gent, gent per tots els llocs. Un soroll enorme i llavors venen les paraules. Quines paraules? Busca el lloc de la roca viva. Una estrella molt brillant t'ensenyarà el camí. La trobaràs on van tocar els campions. Campions? Això rima amb collons! No et burlis de mi, val? És més, crec que he somiat un nom per a tu. Per a mi? Com és possible si m'acabes de conèixer? Sempre he sabut que hi hauria un altre com jo. Està bé. I com vols que em digui? Escaramuix. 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 Uau, Escaramuix. I no et sembla que és un nom una mica... Una mica de merda? Bé, he pensat en altres, però crec que aquest és el millor. Quins són els altres? Nachapop, Honky Tonk Woman... La flaca... Para, para. Escaramuig. Escaramuig està bé. La veritat és que sona com una melodia, no? Una melodia? Sí! Escaramuig, escaramuig, vull dir de fandango! És patètic el que feu els homes per a lligar. No. Jo només m'estic intentant espasar en llibertat. Va haver un temps en el que la gent s'espasava en llibertat i deixava sentir la música dintre del seu cos. En ma vida he vist res tan lamentable, de veritat t'ho dic. Jo no vull que siguem amics. Amics? Jo mai he tingut un amic.
No m'estranya. Però sempre he pensat que m'agradaria tenir-ne un, per què no? Ah, sí? Llavors som amics? Si vols. Clar que vull. Amigos para siempre, la ignora, ignora, ignora. Mare meva, tio. Però què fas? Serà millor que seguim el nostre camí. Apel·lec, que no s'escapi! Parla ràpid, escolta! Dona tres del teu nuvi aquestes paraules! Quines paraules? Forte, Caramús! Galileo! On que tan fomen? Fandango! Ell ha vist els fragments, ell coneix els textos sagrats! Quins fragments? Coneixes els fragments? Has estat a l'Hotel Califòrnia? És l'espia! Però que quins textos, quins fragments? De què em parles? Qui ets tu? Jo no sé qui sóc. Que qui ets tu? Yo soy minero, mi abuelo fue picador y nací en el Mediterráneo. No sé d'on venen, m'estan tornant boig. No mires a los ojos a la gente, siempre miente. No me mires, maquíllate. Ven conmigo, Wondelin. Es tot el que sé y no sé per què. Chiquitita, dime por qué. No, jo dic que és un espia. No, és el que estem buscant, el soñador. Aleshores, fiquem la prova i oblida't de la seva nineta. Para el carro, que jo no sóc la Barbie de ningú, vale? I a mi no m'ho va ficar a prova de res. Va, Bri, anem a examinar-lo. Coneixes els textos, però mai has acollit. Llavors, què significa això? Dins, qui és mama? Que no ho sé. Mama, Ella no. Ella no la necessitem. Ei, para el carro. Jo sense escaramuts no vaig enlloc. I qui t'ha dit a tu que jo vull anar? Aquests poden ser dos criminals. Som, vine. A veure, nosaltres som la resistència, l'última esperança. Som els moments. Aleshores, esteu preparats per ser lliures? Per desafiar la lluita de la gravetat? Per ser els campions? Per ser una estrella? És la xerrada més gran que he escoltat mai. És que la veus com? Que estic de broma, Gal. Per suposat que volem anar. Aleshores, heu d'entendre el següent. Si veníeu amb nosaltres, si us ajunteu amb els bohemis, no podreu tornar a Terra Gaga mai. Sereu desterrats per sempre. Això sí que mola. Benvinguts a l'Hotel Califòrnia. Qui són aquests dos, Brit? Crec que l'hem trobat. Ell és el somiador. Sí, home. I per què ha de ser aquest? Per què d'una jaqueta de cuir? Això no significa que sigui somiador. Ell es va dir el mateix Galileo. I qui és ell per anomenar-se així? Galileo? Aleshores, haurà llegit els textos. Serà un espia. A per ell, nois! No! No feu ni un pas més. Primer haureu de passar per sobre del meu cadàver. És que no ho entens. Ell li diu a la seva nineta Escaramús. Que ja hi ha prou de dir-me que sóc la nineta de ningú! Escolta, noia. És que no saps que abans, quan a un noi li agradava una noia, li deia a la seva nineta? Era com senyal de respecte o alguna cosa així. I una merda. Senyal de possessió. I jo no sóc la nineta de ningú. Si anem a rescatar costums antigues, escollim les bones i no aquestes merdes. Sí o no, noies? Ey, escolta frases a la seva ment. Ya no puedo más. Siempre se repite esta misma historia. Estoy harto de rodar como una noria. Realment, coneixes textos. Quins textos?
Són frases, fragments que hem anat trobant entre les restes. Eren com pàgines web, però fetes de paper. Es podien tocar. Fins i tot hi havia algunes que se podien posar a les parets. S'hi deia en pòsters. I d'aquí hem tret els nostres noms. Jo em dic Alaska. I jo em dic Madonna. Jo sóc Meat Loaf. Jo sóc Jackson. Michael Jackson. Jo sóc Bertín Osborne. I tu, com et dius? Jo? Jo sóc el bastard més dolent de tots. El més fort. El més cabró de tots. Jo sóc el més rock and roll, punk i heavy metal que hi ha hagut mai. Jo sóc Britney Spears. I què és Hotel California? Sou aquí, noi. És la base dels rebels. L'últim lloc que queda lliure en tot el planeta. És el lloc sagrat on poder venerar el rei, mort ja fa molt de temps. No se sap molt d'ell, només que el seu nom era Pelvis, que cantava com un àngel i ballava com un dimoni. I quan movia els malucs, les noies s'embogien. I per això li van trencar l'ànima. I es va refugiar l'alcohol, les drogues i les cheeseburger. Llavors va morir el rei, i d'altres reis i herois les seves cançons s'han perdut. Però queden els seus noms. Avui recordem els que van morir joves com Jimi Hendrix, Buddy Holly, Bob Marley, Janis Joplin, Jim Morrison, Kurt Cobain, John Lennon i Freddie. Jo us puc ajudar a recordar. Thank you.
Aquest algú ets tu. Jo? No, no, no. Si jo no sé ni com és un instrument. Jo sí. He estat treballant per això durant mesos. L'únic problema és que no els sé tocar. És que tocaven aquests instruments, ho fèiem amb el cor. Ara sols es fa música per treure pasta, però està falta de sentiments. Tu saps com va començar el rock and roll? Com? Com tot va començar, amb una visió.
Mamut! Com ens han trobat que sóc aquí? Doncs no ho sé, però he de tenir alguna forma de seguir-nos. Els... Rapà? Clar. Espera, no el moguis. Ui, sí, crec que he trobat alguna cosa. Treu-me, au. Podries estar preparant. Vale, bueno. A veure. Ja està. Ho ha estat escoltant tot. Ens ha tingut des del principi. Que sapigues que és un cotilla, un capullo i un gilipolles. Sí, això. Ara tu vine. Jo? Sí. Ah! Però si encara no t'he tocat. Vale. Estàs plorant en sèrio? Sí. I per què plores? Perquè em faràs mal. Tio, de veritat. Vinga, ràpid. Ara destrossa'ls. Estàs boig? Un parell de microtransmissors d'última generació. El que faré serà encendre l'aspecte negatiu a la màxima potència. Què? Que els apagaré, Gal! Els apagaré! Bosca, sols quedem tu i jo. Han destruït l'Hotel Califòrnia i han atrapat a tots els rebels. Brindis, Pierce, ha mort per salvar-nos. Sí, però la seva mort no serà en va. Ara sé que si pudiera quemar las armas que usé, si pudiera devolver la paz que quité, no dudaría. Gal, has deixat de tartamudejar? És cert. Ei, solo pienso en ti. No puede haber nadie en este mundo tan feliz. Jo també. Per primera vegada no m'odio a mi mateixa. No vull morir. Ara tinc una raó per la que viure. El rock, no? No. Tu, escaramuix. Però al final ens atraparan. Segurament ens mataran. T'estimo, escaramuix. Jo també t'estimo, igual. Llavors, si tu m'estimes, suposo que morir no té importància. I qui vol viure per sempre? Ja que estimar temps millor on anar Thank you.
Aquests són els presumptos implicados? Sí, comandant. Aquí estan tots. Digueu-me, què en sabe lo de la roca sagrada? I on està el lloc on va tocar els campions? Són paraules de llibertat, por. Paraules que va utilitzar el somiador i no sabem què signifiquen. Que la veritat, comandant, que el sector no troba cap mentida. Que llàstima, doctora. Castiga'l! Mira, noi, m'agradaria que no em diguessis porc. És una paraula massa bona per a tu. Ai, Mick, per què ets tan rebel? Castiga-la ja també. O mira, ja ficats en espècies, castiga-les a tots. Però si voleu saber-ho, el vostre amiguet, el somiador, no té ni idea d'on està el lloc on va tocar els campions. És tan sols un pobre idiota repetint frases que ni mateix coneix. Però mira, em va portar fins a vosaltres, la qual cosa estic eternament agraït. Cretí! Mick, controla els teus models, eh? Tu ni nadie puede cambiar... Silenci! Ens vas a matar? No. Jo faré una cosa molt millor. Vaig a apoderar-me de les vostres ments. Ens vas enviar a la Nirvana? Efectivament. Prepareu la màquina! Nirvana. Bon dia, Gal. O de utilitzar el teu nom sencer, Galileo Gigolo. És que he tingut un somni superestrany, un somni amb...
Galileu, psicòleg. De veritat, tu creus? Doncs no. Ja deia jo. Què, és broma, tot vine aquí? No, no, no. No hi ha temps. He somiat amb Britney i amb els demés. Era un... moltíssima aigua, o sigui, un mar enorme, i llavors... Com? Espera, has dit Ursai? Sí, com? Que jo sé on està l'Irvana. Estàs a un llac anomenat Ginebra. És allà on impressionen els rebels, els bohems. Sí, i llavors hem tingut el mateix somni. És com si fossin ànimes bessones. Sento molt dir-te que no. T'has passat tota la puta nit parlant. Tu sí que saps fer que un home es senti com un complet inútil. No és difícil. He d'anar a Nirvana. Els polis encara ens estan buscant. Jo dic que ens quedem aquí uns dies més. No, aquí no he trobat el que busco. I on està? On es creuen els camins, allà on el mar no se puede concebir. Deuria anar jo, i ho saps. Tu? No. Aquesta és la meva lluita. Que hi haurà polis per tot arreu. I si t'arresten, què? Cuando la muerte venga por mí, que me lleven al sur donde nací. Scar, aquí no hi ha lloc per ningú més. Com? Ho va dir Britney Spears, sóc el somiador. Per això mateix, seria absurd que arrisquessis així la teva vida. Però com vaig a deixar que la meva noia lluiti per mi? Perdona, a veure si he escoltat bé. Has dit deixar que la meva noia, en quin moment de la nostra relació, t'has pres la píndola per convertir-te en gilipolles, tio? Radeu, Escaragús, per què és tot tan difícil amb tu? Començo a irritar-me. Por eso vete, olvida mi nombre, mi cara, mi casa y pega la vuelta. Jamás te pude comprender. Oh, es que mira que no el suporto. Vaya, em deixes el corazón partido. Ah, sí? Doncs va, vinga, corre una mica. Ei, espera, que jo tinc les cames més curtes. Tranqui, la boca ho compensa. Doncs no et deixaves de la meva boca ahir a la nit. Això està tot per baix. Mira, és millor que tu sigues tu camino que jo el meu seguiré. Com? Estem junts en tot això. Ets un ninyat, un cregut i un arrogant. Jo em quedo. Fes el que vulguis. Doncs clar, faré el que em doni la gana. Madame, li porto notícies esplèndides. Els meus agents i jo hem descobert la baixa cultura de rebels. L'hotel de Califòrnia ha estat completament destruït. Però això? Això és meravellós! Un triomf! La resistència està destruïda! Que sou-hi! Hem guanyat! Aquesta nit serà molt especial. Em sent que sàpiguin què. Tot mi, perquè estic en la glòria, si estic en la glòria, soc l'estrella d'un planeta nou. Madam! Ja està bé, collons, amb tot, amb ta calçoneta. És que podrà, madam, no m'ha deixat acabar. L'hotel de Califòrnia ha estat completament destruït. Però el nostre amiguet, el somiador, i la seva amigueta, la colona, s'han escapat. Però jo no li veig el problema, no? Perquè... Els has perdut? No, no, no. Els has perdut en el sentit de que no sé on està. Però tampoc passa res, no? Khashoggi! Vine aquí! Inútil! Idiota! Aquests patètics perdedors ens estan deixant en ridícul. Individualistes, madame. L'enemic més perillós. Jo preferiria enfrontar-me a un exèrcit de polis en massa abans que amb un jove boig amb un somni. Vas sempre ensumant per tots els llocs amb aquesta pinta que portes i ets més tonto que el xampú per a un cal. Madame,
Vas sempre amb aquest traje Armani que dus? Madame, disculpi, però que és el Zara. Que per cert, no creus que ha millorat moltíssim en aquests últims anys? Imbècil, és que no saps que a part d'executiva de l'any també soc dinamita amb el làser? Però si no, ningú la mira més que jo, madame, amb la seva amabilitat, la seva elegància, la seva discreta forma de vestir i la seva capacitat per perdonar els errors. Saps què li passa a la gent que em defrauda, Kasogi? Crec que és hora d'esborrar la teva ment. Oh no, madame, madame, sisplau, madame, no, madame, madame! Mira que no et suporto, Oscar. Britney? Bertín? Ei! Esteu tots aquí? Com heu escapat? Why, my friend? Os saludan los aliados de la noche. Com? Els teus amics no estan aquí, noi. I esta? Estan els seus cossos, però no les seves mans. Aquí és on acaben totes que volen ser lliures, però ja veu, fracassen. És l'últim lloc per a aquells que creien que l'alambrada era solo un trosto de metal. I tu ets? Jo sóc la bibliotecària que consellava els textos sagrats. I recordes alguna història? Sí, recordo una història tan poderosa que no he pogut esborrar-la del meu cap. Voleu escoltar-la? No, sols hem vingut aquí a aprendre alguna cosa. No et fot? Doncs clar que volem escoltar-la! Uau, vaja, tia. Segur que és difícil de manejar-la, eh? No. Ella no és la meva noia. Ella baila sola. Ens encantaria escoltar la seva història, senyora... Pop. Em dic Pop. Va haver un temps de bandes de nois i de noies que s'anomenaven grup musical. I eren els macos ballant, cantant amb les seves veus multimèdia. I des de llavors venim arrastrant aquest mal rotllo. O sigui, un mal rotllo de 300 anys, col·lega. Però, i tu com ho saps? Perquè ho van pronosticar. I com ho van pronosticar? Mireu això. Collons, què és això? Això és una relíquia de l'antigüetat. Es deia Casset. El vaig robar el dia que em van detenir. I des de llavors el vaig tindre dintre del meu... No, sisplau, no ho diguis. No cal. Però digue'm, què significa? Escolteu-ho vosaltres. Thank you.
Y eso es todo. Las restas son clips y grabaciones extrañas. Muy bien. ¿Pero qué significa? ¿No veieu? ¿No está claro? ¿Es eso la vida verdadera? ¿Es eso una fantasía? ¿Tú crees? ¿No crees que pots ser un grupo de xalats fent tonteries? De cap manera, Goya. Aquestes són les paraules sagrades. I si coneguérem la resta del text, trobaríem la veritat. Jo crec que conec la resta. Digue'm, què significa Mamma Mia? I Belzebú has the devil put aside for me? I Bismila? Pensant-ho bé, sí que és possible que sigui un ruc dient tonteria. Però qui eren aquests déus, aquests profetes visionaris? Guerrers, titans, membres d'un autèntic grup de rock conegut com els Queen. I després d'escriure la seva Bohemia Rhapsody i estar en llistes de vendes de tot el món durant 9 setmanes i mitja, va començar amb el nou mil·lenni de Major Legend. Van decidir lluitar, defensar-se i van amagar els instruments. Queen sabia que algú vindria a rescatar-lo. Pues sí que siguis tu, Galileo Figaro. Però què li va passar a Queen? Queen... El primer va morir molt jove, massa salvatge, massa bo per aquest món. I la resta van començar amb el musical de Major èxit. Però aviat els van detenir i els van matar en secret. On està aquest instrument, Galileo Figaro? Jo, però... Jo no ho sé, com em donaran les senyals els déus del rock and roll? Què és això? No et preocupeu per la sequera, que això l'ajusta. No, no, dic, aquesta silueta d'aquí, qui és? És la silueta d'un home. Un moment! Jo conec aquest tio, és el líder del Queen, el primer morí. Estrella? Brillant estrella? Gal, ja ho tenim! L'estrella que ens havia de guiar el camí era una estrella del rock, no una estrella del cel! Ja, però... Però on senyala? Està senyalant, no? Una mica lluent... Espera, és el lloc on van jugar els campions en viu, en directe! El lloc on van jugar els campions, Wembley? Sí, Wembley! Van aconseguir destruir les tribunes i tot, però mai van aconseguir apagar-se les vibracions que allí va sonar. Necessitem vehicles, necessitem rodes. No us preocupeu per això. Anirem amb la meva moto del rock and roll amb la meva Harley Davidson. És hora d'avançar els poderosos Queen. Toco otra vez mejor perdedor antes que me siente bien. Aquí no hi ha res. Sols pols i enderrocs. Aquest no és el lloc on van tocar els campions, si ho va ser alguna vegada. És que he fracassat. Mai podré trobar els instruments perduts. Tranquil, Gal. No és culpa teva. Gràcies. No és culpa teva, que siguis un niñato, un lúriga, un queixó, un sense ous. Com? Que... No recordes el que ens va dir Bob? Queen va amagar els instruments perquè només un valent digne de tocar-los els pogués trobar. Per què penses que va morir Queen? On està el Galileo valent que jo conec? On està Galileo Gigolo? Sí, però encara no tenim els instruments. No ens ho farem sense. Però què vols que fem? Un duo dinàmico? No, no, això no. Escolta el so del teu cor. Thank you.
passa? Fa molta por. És una guitarra? Els instruments existeixen, Gal. Agafa-la i fes-la sonar. Oh, Gal, ets el meu heroi. Ho soc, nena. Perquè tot el món ho sàpiga. No, no, si fas això, que l'Edwin no sabrà. He escoltat aquesta música i he de dir-vos que m'ha encantat. La programaré perquè l'escolti tot el jovent del planeta Gaga i faré un programa que s'anomenarà Operación Global Soft Triunfo. No t'equivoquis, noia. Jo només fas música pel jovent lliure. Per això el que faré serà activar l'espectre negatiu a la màxima potència. Què? Que t'apagaré! I ara és hora de fer rock and roll. Pop, passa'm un micro. Eo! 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 Eo, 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 eo! Eo, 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 eo! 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 Oh, yeah! Time after time.
res d'això hauria sigut possible, o sigui que Ferran i Raül... Moltes gràcies per tot! Que también nos han sido de gran ayuda y sin ellas no podríamos haber seguido. Y a la nuestra coreógrafa, Leire. La Leire, las coreografías. Y sobre todo, a nosotros, a todos vosotros.